Sin joves de països d'Amèrica Central comparteixen estos dies experiències amb joves músics de la comunitat. És part d'un projecte solidari que utilitza la música com a ferramenta per a la cooperació en països en vies de desenvolupament. Soy Esther y vengo de Honduras. Soy Alberto y vengo de El Salvador. Mi nombre es Ivette y vengo de Nicaragua. Soy Álvaro y vengo de Guatemala. Soy Adriana y vengo de Panamá. Per a la majoria, esta és la primera volta que ixen del seu país, amb la música com a passaport, amb un instrument d'equipatge. Una de las pocas oportunidades que tenemos nosotros en nuestros países para desarrollar nuestra cultura, la cultura musical sobre todo. Amèrica Central és complicat dedicar-se professionalment a la música. Amb 19 anys, Esther ha hagut de deixar Honduras i viu a Kansas, on segueix estudiant gràcies a una beca. Totes les carències tècniques les substitueixen amb moltíssim entusiasme, moltíssimes ganes. Ho han demostrat a València. Estan així a través d'un projecte de cooperació de l'Institut Internacional de Música Ibèrica, l'ONG que amb les notes com a excusa tracta d'unir els pobles. I ells estan així compartint amb gent de moltíssim nivell, estudiants de moltíssim nivell, i noten que estan al mateix nivell també. Estamos aquí por la música, estamos con gente agradable, mismo idioma. ¿Qué más podemos pedir?